La CUP no vol 4 anys més de procés. Després del 21 de desembre només donaran suport a una majoria independentista si promou la via unilateral i fa efectiu el procés constituent de la República. En cas contrari, anuncien un boicot a l'activitat parlamentària. És que si no és possible tirar aquest procés endavant, ja sigui perquè el bloc sobiranista hi ha forces que es volen fer enrere o volen buscar terceres vies que han quedat demostrades que no són possibles, o bé el bloc unionista acaba avançant amb escons i per formar un govern alternatiu, la CUP farem una campanya de boicot al Parlament de Catalunya i a la seva activitat per tal que aquesta legislatura no sigui una legislatura ordinària i que no estiguem 4 anys més de processisme o 4 anys més d'un govern unionista. El ja exdiputat per Tarragona, Sergi Saladier, ha presentat els candidats ebrencs a les portes del pavelló de Roquetes, un dels escenaris de les càrregues policials de l'1 d'octubre. La número 3 de la llista, la canareva Erika Bell, ha dit que defensaran pel territori una sanitat pública i un transport de qualitat. Tampoc s'ha oblidat d'enviar un missatge a l'alcalde de Tortosa. Vull recordar-li al senyor Ferran Bell, a l'alcalde de Tortosa, que ara que estem en un moment de reivindicació de drets i llibertats del poble, vull recordar-li que ell és el principal responsable polític que al mig del riu Ebre, a Tortosa, encara hi continua el monument franquista, un símbol de la repressió ferotge del franquisme. La CUP va decidir en assemblea presentar-se a les eleccions del 21 de desembre després de molt debat i amb l'oposició d'alguns sectors. Els militants van avalar concórrer uns comicis que consideren il·legítims per no regalar el capital polític acumulat els darrers anys.